Si tu també penses que vivim en la millor terreta del món, queda que t'expliqui l'origen d'esta expressió i per què genera tanta polèmica. Ens trobem a Alacant perquè efectivament eixa dita és alacantina, tot i que la resta de valencians seran agenciada perquè sona molt romàntica. Pues amiga, deixa de tant de romanticisme perquè la millor terreta del món només serveix per a escurar. I és que efectivament la millor terreta no es referia a la nostra terra com a territori, sinó literalment a la terra, ja que per aquesta zona abans hi havia una terra argilosa que tenia unes propietats abrasives molt efectives, ideal per a llevar les cassoles i les paelles des diumenges. I els pobles del voltant, quan sentien algun alacantí dir que tenien la millor terreta del món, ells li rebaixaven l'ego contestant: sí, pas curar. Un poeta d'Albacete, Marquès de Molins, al segle XIX va popularitzar la dita que ja s'escoltava pel carrer, però amb el significat que tots coneixem avui en dia. Però fins a quin punt està bé referir-se a la nostra terra com la millor terreta del món? A veure, malament, malament no està, però és de ser un poc ególatres, no creu? La millor terreta del món no sé si és, però és la nostra terra i l'estimem tal com és. Ara bé, no podem obviar que es tracta d'un eufemisme romàntic, perquè als valencians sempre ens ha fet por dir les coses pel seu nom. País, comunitat... La terreta no és cap nom oficial, involuntàriament ens redueix al folclore, a un tros de terra xicoteta, i no ens defineix al 100% com a poble. Per això, vos recomano que seguiu a diaris com el diari La Veu País Valencià, que sense complexos aposten dia rere dia per fer país i fer poble, informant amb les últimes notícies d'actualitat. Que tingueu bon 9 d'octubre.